Avui us vull presentar una altra fotografia del nostre arxiu perquè veieu com pot ser d'inspiradora l'arqueologia. Es tracta de la fotografia del Temple Taller Masriera, situat al carrer Bailèn 72. Aquest edifici, projectat pels dos germans Masriera el 1882, va ser inaugurat finalment el 1884. Un gran esdeveniment a Barcelona, fixeu-vos què deia la premsa de l'època. El Partenón Masriera. Efectivament, sembla un temple grec. Seguim amb la notícia. La porta d'entrada és una reproducció escrupolosa de la porta de l'Erecteo d'Atenes. Després ho veurem. El seu arquitecte va ser Josep Vilaseca Casanovas, que va néixer el 1848 i va morir el 1910. En acabar els estudis va fer un llarg viatge per tota Europa, França, Anglaterra, Itàlia, Viena i a Grècia. Atenes va prendre molts apunts al natural dels temples de l'Acròpoli. Un dels edificis que va dibuixar va ser aquest, l'Erecteon. La porta nord d'aquest temple grec és exactament igual que la porta del temple Masriera. Fixem-nos-hi, veieu? Aquest seria un detall de la fotografia que us he ensenyat abans i al costat un detall de la porta de l'Erecteon. Aquí es veu millor. Aquesta és una fotografia antiga, presa el 1869. Ara mirem la fotografia del costat. Les semblances són evidents, el mateix motiu decoratiu i el mateix dintell. Tornem a mirar la fotografia que us he ensenyat primer. Els Masriera havien projectat un temple exempt, pensant que ningú hi construiria al costat. El propietari dels terrenys del costat volia fer-hi també un xalet amb jardí. A l'hora de la veritat, aquesta fotografia, que és presa abans de 1926, ens demostra que hi havia construït ja un edifici de 4 o 5 plantes que començava a deixar encaixonat el temple del Masriera. Bé, amb això us he volgut posar un petit exemple de com l'arqueologia pot influir en l'arquitectura i en l'arquitectura barcelonina de finals del segle XIX, també. Avui aquest edifici està subsumit per les construccions del costat, però val la pena d'anar-hi a fer un tomb i recordar els seus orígens singulars.